Algun jugador de futbol hauria de començar a prendre vitamines perquè només tocar-lo ja cauen. Parlam de bàsquet perquè el PDB va jugar un partit que no serà recordat pels aficionats, però així i tot va aconseguir guanyar el Gran Canària per 50 a 47. I és que aquest partit se'l va emportar l'equip que era menys dolent. Amb un ridícul 32% d'efectivitat en tirs de camp, l'Eva Promociones PDB va guanyar el Gran Canària en el pitjor partit de Santa Eulària de la temporada. S'havia de guanyar el partit i es va fer, però anotar 18 punts de la primera meitat és de pati de col·legi. Però afortunadament, el Gran Canària tampoc va estar per feina i els seus números no van ser millors. El mateix entrenador Jordi Fernández ho reconeixia al final del partit. I no semblava el nostre equip. O sigui, semblava un equip acovardat, un equip trist. O sigui, que jo crec que, bueno, que això és el dia que toca que passi, no és la primera vegada, i menys mal que podem parlar ben guanyat del partit. Les úniques jugadores que van estar dins del partit van ser Sancho Little pel PDB i Eva Montes de Oca pel Gran Canària. Totes dues van fer dobles figures. Little va fer 11 punts i va capturar 14 rebots, mentre que Montes de Oca en va capturar 12 i va fer 10 punts. S'ha fins ara millor jugadora de la Lliga, la pivot nord-americana Kayla Cones, que fins ahir prometia més de 18 punts per partit al Gran Canària, va aparèixer com tagotes i només en va fer 10, a més de perdre 4 pilotes. Però això tampoc va ser mèrit de la defensa ibicenca, que això sí, a la segona meitat, es va posar en una defensa zonal i va capgir el partit. Als minuts finals, amb el partit igualat, va aparèixer Little per agafar 3 rebots en defensa consecutius i Fatou Dieng, que va convertir 4 tirs lliures decisius a la gran final del partit. Fatou va fer pujar el marcador al 50-47 a falta de 18 segons. Però la nord-americana Battle, màxima anotadora del partit amb 13 punts, va fallar el triple que hagués portat el partit a la pròrroga. Final emocionant per un partit apàtic, sense ritme, però en què el PDB va demostrar que també es pot jugar malament i guanyar partits. Esperem, però, que no s'acostumin, perquè jugant com ahir, pocs partits es poden guanyar. Per cert, que abans de començar el partit, es va fer la presentació a tots els equips del Club de Bàsquet Puig d'en Valls, cosa que va ajudar a omplir encara més les grades del pavelló. Llàstima que l'espectacle posterior no va ser el que tothom s'esperava. I aquests són els resultats de la novena jornada de la Lliga Femenina. EB Promociones PDB 50, Gran Canària 75, Jopisa Burgos 75, Ribas Futura 68, Celta 47, Ros Casares 66, Extrugassa 64, Estudiantes 59, Incosa Lleó 79, UB Barça 69, Manfilter Saragossa 57, Perfumeries Avenida 66 i Ondarribia Irún 57, Encino Porta 11 63.